Molt bon dia, us saludem novament des de la Rambla, Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Recordeu, us oferim aquesta hora en directe, aquesta estona de tertúlia, de conversa, d'intercanvi d'opinions amb diverses persones que ens acompanyen, però al llarg del dia també ens podeu anar escoltant les diferents repeticions. Per tant, com anem dient, pot ser que algunes de les coses que comentem puguin anar variant al llarg del dia, sobretot si van vinculades o molt vinculades a l'actualitat d'avui. Els dimecres, com estem fent en aquesta temporada, però volem parlar de qüestions més properes, més de casa nostra, més de política o d'activitats a nivell vilafranquí i penedesenc, i per això convidem companys de la premsa local i comarcal per poder fer aquesta estona de conversa. Començarem presentant a les persones que ens acompanyen avui. Tenim amb nosaltres el Ricard Vinyals, director del 3 de 8. Moltes gràcies per ser amb nosaltres, per acompanyar-nos. Benvingut, perquè em sembla, almenys pel que fa debut aquesta... ets la teva estrena, molt benvingut. Gràcies. El Marc Guitart, molt bon dia. Hola, què tal? De la Fura, gràcies també per acompanyar-nos, i l'Olga Ibar, des del Cargol, també moltes gràcies per ser amb nosaltres, que em diem sempre tots tres. Doncs estem agraïts de que ens acompanyeu, de que puguem compartir les vostres opinions. Repassarem per començar algunes portades que hem triat avui, són portades de la premsa que es publica a casa nostra. Comencem amb el periòdico, la fotografia en gran, com és d'esperar avui a la majoria de premsa, és per aquesta situació de conflicte que va escalant a l'Orient Mitjà. En aquest cas, l'Iran diu respon amb una pluja de míssils sobre Israel, i caldrà anar seguint com evoluciona aquesta qüestió, perquè pot acabar encara amb una escalada més gran. Un altre dels titulars que destaca el periòdico és aquest que els turistes gasten un 14% més en els festius amb botigues obertes. Repassem una altra de les portades que hem escollit, en aquest cas la de l'Ara. Evidentment, la fotografia en gran i el titular destacat és també per aquest: l'Iran ataca Israel. Recordem que Israel ahir de matinada invaïa el Líban, i per tant, doncs, en aquest cas, Iran, que és l'aliat d'aquest país o qui dona suport en més que potser el país, la facció de Hezbollah, doncs ha respost atacant en aquest cas també Israel. Mirem una altra de les portades que hem escollit, en aquest cas serà la de la Vanguardia. Aquí també la fotografia destacada és similar a la que hem vist abans amb el periòdico, i el titular doncs és aquest: Iran agreuja la crisi llançant 200 míssils sobre Tel Aviv i Jerusalem. Per tant, doncs, també en aquesta escalada del conflicte en aquesta zona de l'Orient Mitjà. I hem volgut destacar una última portada, en aquest cas la del Punt Avui, bàsicament perquè no direm que ens toqui excessiu, bueno, sí que ens toca, evidentment, la fotografia és dels castellers de Vilafranca, o del local d'assaig dels Verds, i per tant, doncs, podríem dir que sí que ens toca molt de prop, però a més, en aquest cap de setmana que es preveu d'activitat castellera, la portada de l'Avui parla de les colles castelleres, de la tasca que duen a terme, del complicat que és també tirar-les endavant, i parla d'aquest més que força, equilibri i valor. El seny, de moment, almenys en el titular, no hi és, caldrà veure si dissabte i diumenge a la Tarraco Arena hi ha seny, valor, o què és el que puntua més. El Ricard deia, home, potser que no parlem de castells, jo sé que... era retòric que no... Evidentment, perquè sí, almenys el Ricard sé que el tema de casteller sí que el motiva i força. A vosaltres dos, Marc i Olga, no sé si sou molt seguidors de l'activitat castellera o... No massa, però no massa. Toca. Suposo, llavors, sí, no? Suposo toca, que és un cap de setmana en què... A mi sí, sí, no m'agrada. Que t'agrada. Sí. Bueno. I si no es documenta. Si no, llegeixo el Ricard. Sí, no? En tot cas, com dèiem, aquesta setmana, a nivell de Vilafranca i comarca, bona part de l'activitat de molta gent està enfocada o centrada en el que ha de passar dissabte a la Tarraco Arena. Evidentment, a nivell de Vilafranca tenim dues colles que hi participen, una dissabte i l'altra diumenge, Xicots de Vilafranca, Castellers de Vilafranca. A nivell de Baix Penedès, també, doncs, els Nens del Vendrell participen del concurs. A tocar tenim, evidentment, doncs, les colles vallenques, que no són del Penedès, però vaja, que ens estan molt a prop, i també, evidentment, per la banda del Garraf i de l'Anoia, tenim Moixiganguers d'Igualada, Portagassos de Vilanova, o sigui que vivim en un espai casteller, podríem dir, i aquest cap de setmana, doncs, hi haurà molta activitat.
Ricard, jo suposo que tu diumenge sí seràs a plaça. Evidentment. Acompanyant la colla o com a... Una mica de tot, una mica de tot. Vull dir, perquè tens aquest privilegi de que et pots acreditar i vas ajudar el Xavi i la Cristina, que seran els que portaran el tema de xarxes i la web i això, però sí, no, farem pinya. No... Col·laborarem. Col·laborarem. I Marc i Olga, no sé si vosaltres també... Jo prefereixo veure des de la televisió, còmodament. Des del sofà de casa, no? Sí, sí, igual que la Festa Major, també. M'agrada ser una mica a plaça, però també veure-ho des de dalt és diferent, la perspectiva que ofereix la televisió, i per tant és un avantatge. A més de que pots fer el que vulguis, mentrestant. Home, et donarà temps d'esmorzar, fer el que vulguis. Clar, clar, és que tot el dia allà... És terrible, jo no sé, però són moltes hores. Però el concurs és molt potent, és molt potent. Sí, sí, això sí. Home, bueno, sí. He estat fent pinya fa molts anys, eh? Bueno, jo m'he perdut del... Primer anava a la colla quan era petit i això, i des dels anys 80, i fins i tot abans, el 78 ja hi anava, me n'he perdut dos, el 82 i el 82 i el 86, i els altres tots. Tots ja és, eh? Sí. Però abans anaves als verds i deia a cada tercer. Bueno, i ara vas amb opcions, ara vas amb opcions de quedar primer. De quedar primer. Que ja veurem, eh? Vull dir, els castells s'han de fer plaça i la cosa està... Bé, vull dir, mai hi ha un concurs fàcil, mai no n'hi ha hagut cap dels verds fàcil. És la gràcia, no? Si no, seria... No, sí, no baixar de l'autobús que diuen... Sí, no. No, els castells s'han de fer plaça, vull dir, tu pots haver fet un tot de bons castells de la temporada, però si aquell dia, pel que sigui, els nervis, mira, sense anar més juny, fa dos anys a la Vella, fa el 4 de 9, carrega, fa... té condicionats i el segon castell un 3 de 9 amb folre, vull dir, van llançar el concurs a la segona ronda. Vull dir, és que, clar, també és un factor que juga. No, jo, nosaltres ens hem repartit una mica les colles que tenim pel territori. Tu eres amb els nens. I jo vaig a fer seguiment dels nens, llavors, bueno, que també està bé perquè tornen el diumenge des de fa bastant de temps, crec que des del 2016 que no anaven el diumenge, amb la qual cosa... Estan bé els nens, Marc? Estan prou bé, no? Sí. Sí, sí. No sé si acabaran provant el 4 de 9 en forra, perquè són una colla que molt prudent i molt, molt assenyada, el Kevin ho té molt clar. Jo crec que sí que l'empenta això, la gent que tinguin això, sí, per molt que... Si ho han treballat bé, que sembla que sí, jo crec que sí que és un premi. Fins a l'últimament ho tenen obert i ho veurem. Suposo que les sensacions, la gent que acabin tenint allà i... I com evoluciona el concurs, no? Perquè a vegades és el que diu el Ricard, tu pots tenir una planificació, sí, però després... Però els nens es treuen el pes aquest de... O sigui, el fet de que no... Ja ho saben, que no estaran entre els 7 o 8 primers, vull dir, bueno, doncs fas el seu concurs i... Sí, ja han fet una mica la temporada. La temporada és un premi. Hi ha gent que... Gaudir de la festa, en aquest cas sí que és... Clar, hi ha gent que diu, és que... Què és millor, anar el dissabte o el diumenge? Jo sempre el diumenge, m'entens? Vull dir, és que és un premi de la temporada. Ni que quedis últim del diumenge, és que no ho sé. No té color. És com el hockey, és millor ser l'hockey lliga tot i està baix? O què? Com ho això ja... Aquí hem tocat un altre punt, eh? Tocat un altre punt delicat, no? No, home, també, millor l'hockey lliga, a més gaudir... Gaudir de les derrotes. Gaudir un dia... Gaudir de l'ambient, no? És millor anar pel Blaugrana, que segons qui, per no desmereixer cap pista, no? Però... complicat. En tot cas, recordem també que qui no pugui, perquè les entrades estan exaurides des de fa molt de temps i per tant l'única manera d'anar-hi és acompanyant alguna colla i aquest any a més s'ha afegit el tema que et posaran una pulsera, per tant, diguem-ne que amb una mica més de control d'accés per tal d'evitar picaresques. Va, més que res, poder pujar o baixar, sí, a fer pinya, no? Sí, sí. La gent, els castellers no podran pujar cap dalt, però la gent de dalt sí que podrà baixar. Baixar a fer pinya. És que jo crec que potser és donar la paradoxa de que hi ha molta gent que té entrada i que vol anar a fer pinya, per tant, no descarto que fins i tot vegis clars la graderia. I en canvi a baix hi haurà... Jo sé de gent, eh? Sé de gent que té entrada que no pensa estar dalt. I llavors, bueno... No sé si cabrem tots plegats. Home, déu-n'hi-do, perquè hi ha colles, els Verds, la Jove de Tarragona, no? Que també porten molta gent, les colles de Valls... Tots amb ella, les joves, sí, sí. Clar. Vull dir, clar, els Verds fan 12 autocars. Sí, sí. És que només gent que vagi amb autocar
Estàs parlant d'un volum de 500-600 persones bones. Sí, sí. Només que vagi amb autocar i el to de gent que hi va a peu. Ai, amb vehicles particulars. En bicicleta aquesta vegada no hi van, eh? No, van al Fogur. No, no, quan m'ha anat al primer diumenge de Tarragona, alguns hi van en bicicleta. Però no és plan, eh? Bueno, havies d'anar... El del concurs s'allarga molt i... Sí, s'allarga molt i no cal anar-hi amb bicicleta. Bueno, i s'ha de marxar molt aviat, també, perquè el concurs comença més d'hora del que és habitual amb les diades castelleres, per tant, vull dir, s'ha de ser aviat a Tarragona, també. No aneu amb tren. No, perquè amb tren no arriba. Bueno, amb tren no s'hi pot anar. No, de fet, des d'aquesta setmana cap a Tarragona no es pot anar amb tren. Vull dir, això és un altre hàndicap dels que ens trobem, no? A nivell de mobilitat, el Penedès en general, anava a dir l'Alt Penedès, però clar, en aquest cas afecta la mobilitat d'aquí per la gent que va cap a la zona de Tarragona, però evidentment tota la zona del Baix Penedès es veu també clarament afectada per aquesta situació. No? És l'altre tema que dèiem que no parlaríem. Sí, que passa que acaben sent temes recurrents. No? Més actualitat que aquesta. Sí, i que la pateix molta gent cada dia. Vull dir, és que al final... 5 mesos de paciència, també. Sí. Des d'aquí els ànims, col·lectivament. Tothom, la gent que agafa el tren a la que no, perquè augmenta el tràfic de la 340, l'autopista i tot. Sí, sí. És una cadena. I fins i tot, suposo que molta gent que potser es desplaçava dins de la comarca del Baix Penedès amb tren d'un poble a l'altre, si ara han d'agafar el cotxe vol dir més cotxes dins de les poblacions, més problemes per aparcar, més... Hi ha els busos, que ja són molts. Hi ha un dels problemes, l'estació de Sant Vicenç de Calders, l'entrada i sortida constant de busos, també era un caos a fora, perquè a més és una entrada molt petita, no poden entrar dos a l'hora, no poden creuar-se. Per l'avinguda que baixa des de la Nacional per Comarruga, no hi caben. No passen, o sigui, hi ha un moment que un s'ha de parar i ha de passar l'altre, llavors tot això seran 5 mesos. Sí, sí. I si s'allarga arribarem a Setmana Santa, que no vull saber què pot passar en un lloc a Comarruga turístic. A Setmana Santa. A més, van dir que que era més car tot aquest servei alternatiu de busos que es posava en marxa que no pas pròpiament les obres que s'han de fer. Vull sí, dir que, sí, que també déu-n'hi-do. Les obres no me'n recordo, però en Sergi, el dispositiu són 29 milions. Sí, són 29 milions. I les obres potser són 15 o 20, eh? Sí, sí. Sí, és més car el dispositiu que les obres. Va, és que les obres són, és un tram de quilòmetre. Sí. Bueno, és el túnel, no? Bàsicament s'ha d'actuar en el túnel. Si us sembla, podem parlar d'altres qüestions a nivell més de Vilafranca, perquè aquesta setmana hem tingut... ahir, de fet, es presentava, no?, aquest projecte de nova biblioteca que es vol fer a la zona del carrer del Comerç, a la nau Cortina, si no m'equivoco. Un projecte llargament demanat, llargament esperat a nivell vilafranquí comarcal, perquè no deixarà de ser una segona biblioteca comarcal per donar suport i poder permetre una ampliació de la Torres i Bages, que evidentment està ja saturada d'espais. No sé si heu pogut veure una mica el projecte, com es presenta, quines són les sensacions que us ha deixat. Doncs està molt bé el projecte, però arriba molt tard el que deies, no? Vull dir, fa molts anys que recordo que estava sempre en els programes dels partits polítics, de diferents, no? Farem això, farem això. I dius, és que una capital de comarca com la nostra, que tingui una biblioteca del segle passat i no hi hagués alternativa per tots, això ja és d'entrada, doncs, no sé, problemàtic, perquè anaves als monjos, anaves a Sant Sadurní, tenien una biblioteca del segle XXI, i en canvi, doncs, aquí sempre se'm queda curt, no? I per projecte en si, m'agrada molt la part de l'Àgora, no? Que té allà una placeta, no?, que servirà una mica també, a part de la gent que estigui dintre, doncs per fer comunitat també fora, no? Perquè molts estudiants entraran i sortiran i almenys és una manera de relacionar-se allà, no?, per la gent que va estudiar. I després la part de la primera planta, que també és formació, coses que poden fer grups d'estudi, això és interessant, perquè no hi ha espais a la biblioteca actual per fer no, un sistema així. Per tant, per unes coses per l'altra, a part de la sostenibilitat, evidentment, que també és una de les claus del projecte, que és interessant, no? Les plaques solars, tot. I és important perquè l'altre dia hi ha algú, encara va algú a la biblioteca, segle XXI, encara llegeix llibres i realment les biblioteques estan plenes. Vull dir, hi ha gent que no hi va i no ho té, però i sobretot els estudiants n'hi van moltíssims. Mm-hmm. En època d'exàmens i no en època d'exàmens, almenys jo quan vaig a les biblioteques veig ple i de gent jove, amb la qual sí que és important. I també pel lloc, no? Suposo que l'altre... Sí, zona vida... pot donar una vida important allà. Jo soc una part que cotxe cada dia i passo per allà, ara ja em trobo les obres, des d'ahir estan les màquines, i pot donar un canvi important allà. El que sobta per mi és que aquests projectes s'allarguin tant. O sigui, per què triguen tant a començar? I això, quan tu pots pensar que si hi ha un consens, si tots els partits polítics porten el programa, per què no s'ha fet fa 15 anys?
És una gran pregunta. Per falta de diners. Perquè la Diputació tenia els mateixos diners. No ho sé, vull dir... Són coses que sobten, no? Sí. Suposo que el problema trobar l'espai, potser era un dels problemes que hi havia a nivell de Vilafranca, trobar un espai on poder-ho fer. Sí, i tant, i tant. Jo crec que no era aquest, no era aquest segurament. No sé, jo no, només dic que quan hi ha consens que s'ha de fer una cosa, per què triga tant a fer-la? Mm. Sí, sí. Canvis de prioritats, a vegades, de qui hi ha al capdavant el govern, no? Mm-hmm. No canvia tant, jo crec que no, eh? Llavors, potser treure'l de les prioritats, no? Vull dir, ja està, no en parlem, ja està. Però sobte, almenys a mi, i el que diu el Marc, vull dir, tu vas a la biblioteca i està ple. I no cal que siguin exàmens. Hi ha molta gent també que té aquest hàbit saludable d'anar-hi i després no cal que siguin exàmens perquè hi ha gent que també... al llarg del dia, de l'any, està estudiant això, i que potser les condicions a casa no són les òptimes. Exactament, això pensava, precisament. Hi ha no? molta que canalla casa teva, que no pot tenir un espai. Exactament, no tenen aquest espai o no tens... Bueno, has de compartir amb molta gent i, evidentment, no tens la concentració que hauries de tenir. Que et permet un lloc com la biblioteca o la sala d'estudi, que és un altre espai que també... No? O compartir dubtes, no? Vull dir que, clar, tens allà els companys, a vegades. Almenys, els que tenim una edat, que ja no ens recordem quan estudiàvem, com ens ho fèiem, però sí, hi ha gent que no té l'espai, per tant... És molt important. En tot cas, és un projecte que es preveu, com bé deia el Marc, no? que ja ha començat, hauria d'estar, no? sí, el 2026, caldrà veure si realment doncs, es compleixen els timings de... que això, saps com comences? Abans del proper concurs. Abans del proper... Ostres, bueno, de concurs en concurs. Bueno, aquí a Vilafranca les coses van per festa major, per concurs, no? Els anys... Els anys comencen el 2 de setembre. També al setembre comencen moltes coses i una d'elles és el curs polític, no? que també normalment després de les vacances d'estiu doncs, es torna a reprendre l'activitat i es torna a posar en marxa tot plegat una mica. I en el cas de Vilafranca, per exemple, vam tenir a finals de setmana passada una mica de balanç que feia un dels grups de l'oposició, Esquerra Republicana, de com ha anat aquest any de govern. Recordem que Esquerra en el seu moment va signar amb el PSC, que és qui té el govern a l'Ajuntament de Vilafranca, un acord de governabilitat, es van aprovar uns pressupostos i un seguit de projectes i de propostes que s'havien d'anar tirant endavant, i Esquerra en feia balanç la setmana passada, un balanç, en principi, que no era gaire positiu, per dir-ho d'alguna manera. Jo penso que la paraula que planava una mica era de, no sé si desengany o decepció, davant sí, del de que sabia. Vam fer servir aquesta sí, paraula no? mateixa, no? de decepció, i bueno, de baix perfil, de que si no estan fent les coses com haurien, bueno, vam fer oposició. Les negociacions aquí i a tot arreu, les negociacions d'un pressupost, tu no veuràs mai un grup de l'oposició que lloï el pressupost que presenta el govern, no? Però és que de moment semblava que vagis amb retard respecte al que era habitual, el que havien acordat i el que es havia fet l'any passat, per exemple, no? Que deien que les negociacions havien començat a l'estiu, per exemple, les ordenances, i ara encara no havien començat. Aquest és el problema, no? Què ha passat, no? Perquè hi havia aquesta sensació d'entesa que hi havia l'any passat amb ells i amb altres grups, que començava, està bé que puguin arribar, trobar-se, parlar, veure les prioritats, és el que hem de fer, no? Només oposició pura i dura, no? Sinó intentar sumar, intentar que els seus projectes siguin reconeguts pel govern i entrin dintre les prioritats de pressupostos. I en aquest any, doncs, pel que diuen, no sé què ha passat, però no s'ha mantingut. Aquesta unió i aquesta voluntat d'entesa s'ha de mantenir sempre, si no, al final, veurem, costa veurem, molt veurem més. Què passa, però jo, un dels actius que sempre veig, jo, que sempre he anat més a... Tot i que soc de Vilafranca, he estat sempre més informativament al Vendrell i al Baix Penedès i això... Una característica que jo he notat molt a Vilafranca sempre, d'ara i d'abans, és que hi ha una certa voluntat d'acordar, de treballar junts i això. L'oposició sempre fa d'oposició, no? I el govern fa el que ha de fer. Però sí que hi ha un tarannà, no sé, tu Marc, ets més nouvingut aquí, però no sé si notes aquest canvi de tarannà. Jo parlaríem de, no cal anar a casos històrics,
de Cunit, Calafell, i això, de situacions bastant bèsties, sí, políticament. Ja, ja. Aquí sempre hi ha hagut un clima, com a mínim, més de tarannà, de respecte, no? Ja. Sí, sí, és possible. Porto un any aquí, amb la qual cosa... Que haig d'agafar un període electoral per veure com es mou la cosa, però sí, sí. Bé, estem parlant de casos molt concrets que allà a Vespertès han sigut molt forts, no? I aquí jo crec que al final l'Esquerra el que està fent és una mica l'equilibri, no? Tots els partits que donen un cert suport al govern també han de marcar perfil que són oposició. I això es va accentuant a mesura que s'avança el mandat i sí, s'aposten les eleccions. Clar, no, si no... I sí, també estàs just abans de començar ara, suposo, un altre cop negociacions per ordenances, per pressupost, doncs hauran volgut fer aquest avís a un govern que en el fons necessita, o ells o algú altre, però necessita més gent. El lògic és que segueixin mantenint l'acord que havien fet ja, en lloc d'anar-se'n a buscar, diguem, a Junts o a uns altres. Suposo que ha sigut una manera de marcar perfil, en aquest sentit. Jo no sé I forçar que es moguin coses. Sí, suposo que entrem aquí mouen. Sí. Jo no sé si vosaltres, per exemple, teniu la percepció, quan es van fer les municipals i vam veure una mica el resultat que hi havia a Vilafranca, evidentment es van obrir moltes carpetes i moltes possibilitats amb la calculadora a la mà de possibles equilibris, aliances, acords, pactes, doneu-li el nom que vulgueu, no? Des del primer moment, des del PSC van dir que governarien o volien governar sols mentre poguessin, de moment han pogut, però jo no sé si la percepció és de que potser Esquerra esperava alguna cosa més, no? No sé si en el directament entrar al govern o un pacte més, però potser un altre tipus de definició d'acord o de pacte que els permetés tenir més acció directa sobre l'acció del govern, i potser Esquerra, potser el PSC els ha mantingut i això ha generat també alguna certa tensió. No sé, jo crec que també no sé fins a quin punt la gent li havia calat o havia assimilat o havia intuït que aniria per aquí, que el PSC, que deia que si podia governar en minoria, governaria en minoria. Clar, a vegades quan els partits diuen una cosa i realment la fan, sorprèn una mica, no? També, fotem la coma, no? Però fins a quin punt hi havia realment aquesta percepció de que realment seria així, no? I que, bueno, que l'equip del PSC intentaria governar en minoria com ha intentat i que se n'acabi sortint de moment, no? Jo crec que Esquerra intenta, no? O d'alguna manera... Et descol·loca una mica, no? Des del punt de vista d'Esquerra, va de veritat que... Sí, s'ho pensava. Jo crec que s'ho pensava una miqueta de que podrien, no, tenir més incidència en el govern d'alguna manera, entrant o no, però tenien més possibilitats o no veien que pogués durar tant un govern en minoria. Per això, precisament, a totes les notes de premsa, a totes les rodes de premsa que fan, quasi una setmana a vegades, diuen el govern en minoria. Va començar un moment que van posar el govern en minoria sempre. El govern en minoria ha destacar-ho d'aquesta manera perquè suposo que donen la imatge de que no hi ha suficient, que són pocs i que necessitarien un suport. Jo crec que hi ha les ganes, voluntat de ser-hi, però i per l'altra banda és també una prudència. Des del punt d'Esquerra tampoc et pots... De no diluir-te. No et pots passar de frenada i dir... Si us plau, entrar al govern. Està l'equilibri aquest. Has de mantenir aquest joc que dir... Bueno, criticar el govern d'això... Bueno, tampoc criticar-ho molt perquè no està males. I clar, hi ha aquest joc, no? L'únic que pot ser aquí és no donar suport i veure si... Si aleshores ningú més li dona suport, es veuen obligats a alguna cosa més. Però... Bueno, per això els dèiem l'altre dia, que hi era el Sergi, els dèiem, bueno, estem més lluny que l'any passat, aquest possible acord del pressupost de l'any que ve, i al final, després de 3 o 4 puntes de diferents maneres, el Pere Sal va dir, sí, estem més lluny. Sí, sí, sempre. Però esclar, quant de lluny? O fins a quin punt estem dient. Clar, vull dir, no, cal veure, suposo, aquest equilibri que moltes vegades, evidentment, des de fora desconeixes una mica quins són els moviments interns que hi poden haver, no? Però sí que una mica lligat amb el que apuntava l'Olga al començar, no? Quan es va iniciar aquest mandat a Vilafranca, semblava que tothom deia, no?, un canvi de tarannà, un canvi de maneres, més diàleg, més obert, més... Fins i tot la CUP, sí, que no s'havia sempre distanciat del govern. I potser, jo no sé si la situació es pot anar tensant en aquest temps que queda per acabar el mandat municipal,
per la percepció aquesta d'estem arribant, no? Al final, que tothom s'ha de posicionar, no hem pogut aconseguir, perquè els comuns també d'alguna manera en el seu moment també ho van... Home, conforme avances, tothom va marcant perfil, i bueno, ja no et dic que quan faltin un any i mig per a les eleccions. Ah, sí, aquesta bassa, no bassa d'oli, però aquesta, aquesta voluntat de... De consens. Home, com més de propis a l'any 27, doncs... Aquí el normal és que el govern cada cop tingui més problemes per aprovar pressupost. Ja no et dic l'any de les eleccions, on tots els partits volen... Sí, volen, i no se'l relacioni molts cops amb... Bueno, però a vegades l'últim any rogues el pressupost i adéu. Ah, sí, sí, clar, no et queda més que fer això. Ha passat més amunt, això. Vull dir, no... No seríem el primer ni el cinquè cas, m'entens? Però bueno, aquesta no és la voluntat, no, de cap govern. En tot cas, com dèiem, una situació que haurem d'anar a seguir. L'avantatge és que, o desavantatge, no sé, a vegades, no? De que a nivell municipal no es poden avançar les eleccions. Per tant, els mandats s'han de complir, aquí sí que no entrem en aquesta... És un avantatge. No, perquè els governs... Sort. Bueno, en el cas de la Generalitat, per exemple, ho hem anat veient, no? Que hi ha hagut moments que dius, bueno, cada no sé quan, no hi ha hagut govern que acabi el mandat, o la legislatura en aquest cas, de cap de les maneres. A nivell municipal tens assegurat que els 4 anys els has de complir, no? D'una manera o altra, però... O tant de fotre que fora, bueno, normalment. També ha passat sí. Això. A Vilafranca ha passat també. Per això també, ho has de fer mínimament bé, no? Amb els grups, perquè no per facin tenir tothom, una moció de censura. Sí, perquè... A vegades és molt complicat també que no n'hi ha prou que el que està davant ho faci malament, sinó que és molt complicat a vegades que els que ven darrere es posin d'acord tots. Això també... Bueno, sí, sí. Però hi ha precedents de grups molt, molt diferents, no? Ah, sí, en política ho hem vist tot. Sí, no? És l'art de fer quadrar les coses, a vegades és impossible, la política. Ho hauríem d'anar deixant aquí. Jo us agraeixo a tots tres, com sempre, el que ens hagueu acompanyat, que hagueu compartit amb nosaltres aquesta estona de tertúlia. Us recordo, evidentment, també que el Ricard no, perquè estarà a plaça, però si vols ens pots escoltar per Ràdio Vilafranca, que estarem amb el company Pep Ribas també seguint el concurs des d'allà i, per tant, des de la Tarraco Arena podreu seguir la retransmissió que es fa per ràdio. I, si no, doncs, per, evidentment, la xarxa Més, Penedès Televisió, també donem aquesta cobertura del concurs, tant dissabte com diumenge, o sigui que... A mi falta que guanyi qui ha de guanyar. Bueno, dissabte és complicat, els xicots, la veritat, jo penso que ho tenen complicat el dissabte, però home, diumenge la cosa, diguem-ne, que apunta maneres, que diuen, però evidentment, com bé deia el Ricard, els castells s'han de fer a plaça, i tothom juga i els rivals tenen molt de nivell, per tant. Però bueno, ho haurem de veure. Nosaltres, sigui com sigui, ho explicarem, com deia, el cap de setmana i, evidentment, el dilluns vinent, com també anireu recollint tots els mitjans, doncs el que s'hagi fet el diumenge i el dissabte a la Tarraco Arena. Moltes gràcies a tots tres, i nosaltres deixem aquí aquesta rambla per avui, per dimecres, esperem que acabin de passar molt bon dia, i demà tornem amb més estona de conversa, de tertúlia i d'intercanvi d'opinions. Que tinguin molt bon dimecres.